En aquest vídeo veurem la viperina, Echium vulgare. És una planta biennal. El primer any creix en roseta, fulles en disposició circular. I el segon any surten les tiges cilíndriques fins a 1 metre d'altura. El segon any produeix els fruits i una vegada madurat la planta es mort. Arriba a mesurar entre 40 i 100 centímetres d'alt. Es troben als llocs erms, prats secs i a les vores dels camins rurals en zones de vegetació baixa. Família de les voraginàcies. Flors de color porpra, blau-violeta, de forma tubulosa que s'eixampla al final i es divideix en 5 lòbuls. Les flors es distribueixen al final de la tija. La flor té 5 estams, amb el filament de color vermell i el pol·len de color blau. És una planta que produeix molt pol·len i nèctar tot el dia i per aquest motiu atrau les abelles. Les abelles que visiten aquesta planta són molt productives fent mel. Floreix de l'abril al setembre. La flor dona 4 fruits d'uns 2 mil·límetres que s'assemblen al cap de la serp viperina. El nom de la planta prové del grec equis, que vol dir escurçó. Les fulles i la tija estan plenes de pèls durs. La tija té puntets de color negre. La tija i les fulles contenen l'alcaloide tòxic equiina, que paralitza el sistema nerviós, similar al curerer de l'Amazones, però en quantitats molt petites, que gairebé és innòcua. Té les propietats de ser diürètica, afavoreix l'eliminació de l'orina, i diaforètica, activa la perspiració, és a dir, el mecanisme de termorregulació mitjançant la transpiració. Els seus noms: Echium vulgare, en català viperina, herba de vidre, llengua de bou, en anglès Viper's biglos. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.